vols millorar la teua fluidesa oral en valencià, el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València ofereix grups de conversa en valencià presencials i en línia durant el primer quadrimestre del curs. Aquesta és la tercera convocatòria que incloem els cursos en línia i des de si animem que la gent doncs, conega també aquesta manera de, de fer grup de conversa perquè està molt bé, perquè doncs, usem una línia de videoconferència de la mateixa universitat, que la tenim allotjada a l'espai de, de poliformat, dels grups de conversa, i i ofereix moltes possibilitats perquè doncs fem la sessió, eh, l'enregistrem i després la podem escoltar, amb la qual cosa sempre hi ha una retroalimentació, doncs molt més a profunditat. Fomentar l'intercanvi conversacional entre les persones assistents i la correcció fonètica, lèxica i oral del valencià són objectius claus d'aquesta activitat dirigida a tots els membres de la comunitat universitària. Els cursos estan organitzats en 8 sessions, distribuïts en diferents setmanes, perquè hem de comptar que tenim festes entre mig, sobretot aquest primer quadrimestre. Aleshores, està dirigit a tota la comunitat universitària, incloent-hi els membres de l'associació alumni. Aprofita l'oportunitat i apunta't al nivell que més et convinga. El termini d'inscripció finalitza demà, dimecres 30 de setembre.